El PI ha insistit avui de matí que cal fer el possible per no tancar la fàbrica Cemex. Durant la reunió del Consell General de la Formació, han recordat que els treballadors de Bimbo i Coca-Cola ja varen patir un ERO i mantenen que l'objectiu ara és aconseguir que les empreses de les illes de més 4.500 hi quedin i que es faci tot el possible perquè hi hagi un compromís de creixement i innovació. També durant el Consell General, amb els batles del Llevant de l'illa, han demanat un pla extraordinari per a la neteja dels torrents. Hi haurà mocions municipals demanant aquesta neteja d'emergència. Hi haurà també qüestions que tindran que veure el Consell, recordant que havien plantejat el pla d'emergència i han votat en contra. I després, a nivell intern, farem la proposta d'aquí 60-75 dies de com realment tenir un cos amb aquesta implicació de Cibanat per una millor coordinació.